Encara no feia 2 anys que vivia a la Casa Gran, quan va morir la seva mare. Tuberculosi o tisi, o vés a saber què, però alguna cosa del pit segur, perquè no feia més que tossir i escopir sang. La Rosa ja s'havia fet a la rutina de la Casa Gran i a les feines que li encomanaven. Ajudar a la cuina pelant patates, donant menjar als animals, rentant plats, fregant terres, pel menjar i pel llit, netejant, sense mirar als ulls, sense escoltar les coses que es deien, evitant mirar el que els fills dels amos tenien i que ni gosava desitjar. I agraïda, molt agraïda. Una nena òrfena, sense ofici ni benefici, amb un pare pastor i borratxo, que amb sort veia un cop al mes. La Consol repetia: «Quina sort que has tingut, que t'han acollit a la casa. Que bona que és la senyora Adela. Molt agraïda és d'estar Rosa, molt agraïda». I en certa manera ho estava. Per fer honor a la veritat, s'ha de dir que el canvi entre la casa dels pares, gèlida, llardosa i ombrívola, i que Maurici va ser espaterrant. La casa del carrer de la Palla tenia només 2 habitacions, amb les parets de pedra, que algun dia llunyà van ser encalcinades i que en els records de la Rosa lluïen groguenques i esquerdades. Pitjor era el sol de pedra basta, 1000 cops trepitjada, fred i inhòspit, que només resultava acollidor al voltant de la llar de foc que feia de cuina, on la mare bullia com podia 4 verdures i 4 patates i, en el millor dels casos, brasejava la poca carn que tenien. La mare cosia a vora la finestra escanyada quan era de dia i sota la llum de ganxo a la nit. Cosia tot el dia, brodava i sergia, també feia puntes de coixí. A Can Maurici i a Can Joanot no volien altra sorgidora. Ta mare agafava els punts de les mitges com ningú. Li deia de tant en tant la senyora Adela. Era molt fina treballant, Rosa, molt fina. La pena era que fos tan delicada. No valia per a feines dures. Els ulls inquietants de la senyora Adela la miraven travessant-la. «Tu ets d'una altra pasta, Rosa. Tu pots amb qualsevol cosa. Però ta mare...» I movia el cap pesarosa. I la Rosa s'empassava la saliva, mirava el terra i deia: «Sí, senyora». I pensava en la mare, cosint, malalta, tossint sang en un mocador per no tacar les puntes del llençol de la senyora. I en el pare sempre absent. I en els seus germans treballant als camps dels senyors, baldats. I ella intentant netejar la sang dels mocadors. Sobretot n'anaven netes, que no es taquin de cap manera les puntes de les senyores. Tenia gravades a foc les misèries de la casa dels pares, però no podia recordar la cara de la seva mare. I la Rosa, mirant el terra que acabava d'enllustrar, tornava a engolir la saliva. Una saliva densa, barrejada amb nàusea.